Editorial Loronella presenta La insomni del rei, de Jesús Moyá y Casado, narrat per José Miguel Soria Uriós. Capítol 18. Eixida de Balasiña. Passats 3 dies, a hores de vespre, enviem a dir al rei i a la rayaz Abul Hamalek que per a que saberen els cristians que València era nostra i cap dany els feren, alboraren la nostra senyera en aquella torre que ara és del temple. Varen respondre ells que els plaïa, i en això varem anar a la rambla que hi havia entre el real i la torre, on descabalgàvem i, volta a la cara a orient, varen plorar els nostres ulls i besem la terra per la gran mercè que Déu nos havia fet. Encara no se sap el dia exacte per a l'entrada a València, però l'exèrcit real a l'alqueria de Russafa es dedica als preparatius. A les cavalcadures els pentinen les crins, als arreus se'ls trauen la lluentor i unten de seu. Els que tenen la possibilitat es canvien de robatges. Fins i tot hi ha qui es retalla o rasura la barba. Els senyors preparen les millors gales i polixen caixcos. Es netegen les cotes de malla i els escuts d'armes són preparats en mirament. Les cintes blaves distintives es canvien per altres noves que fan ressaltar qualsevol arma, escut o braçalet. En això, Blasco d'Alagón està preparant amb molt de cuidat l'ordre de la propenca cavalgata d'entrada triomfal a València. I és ell mateix qui s'encarrega d'enllaçar el màstil de l'ensenya real, una cinta blava brodada en or, i s'encarrega de passar l'ordre als participants en la desfilada. Res deu fallar. El rei Jaume muntarà un cavall blanc que anirà cobert en les gualdrapes reals, a ratlles grogues i roches, completant-se en un cobricaps de color blau. Està acordat que pel costat dret del rei li acompanyarà el confessor real, fra Joan d'Aineo, en l'estandard que porta les imatges de Jesucrist i la Santa Verge Maria. Immediatament darrere, els nobles Ramon Berenguer, com a príncip d'Aragó, marquès de Tortosa i marquès de Lleida. I seguint-li a d'este, Pedro Fernández de Sagra, com a senyor del Barracín. L'un en l'estandard de Sant Jordi i l'altre en l'ensenya real. A d'estos el seguirà les hosts de cada un dels senyors que han participat en la conquista, en els seus respectius mandos militars. Des del 28 de setembre, la vida al campament ha canviat de tal forma que sembla que s'hagin instal·lat en el mateix una gran colla de volantiners. Per les nits, pocs són els que dormen a Russafa. Més pareguera que han seguit la norma de la vela d'armes dels cavallers. Des dels pajes passant pels escuders, mandos i senyors. Tots tenen alguna cosa que fer, ja que en les tendes del campament es mantenen els cresols d'oli encesos durant tota la nit. La tenda real no resulta una excepció. Les entrades i eixides de la mateixa són constants. Els escrivans són uns dels que més treball tenen durant la nit, de tal forma que les peix que serveixen per a reflectir les donacions reals han estat a punt d'agotar-se per la quantitat de vegades que es tenen que rebutjar pels continuos reajustaments, tant en el tractament del text com en les condicions i béns a rebre. La reina Ana Violant, rendida pel cansanci i el somni, fa quasi 2 hores que s'ha retirat a descansar, donant com bona la finalització de tots els escrits. És matinada quan els texts han rebut la conformitat real i són incitats i preparats per a la seva lectura i presentació. Els que fan guàrdia es relleven en freqüència sense desviar la vista de la torre d'Ali Bufat, ara anomenada del temple. La monotonia del pas de les hores produeix desgana en els homes que fan la vigilància. Estem a 3 d'octubre de 1238, quan trenca l'alba i els primers raixos del naixent sol l'allumenen, penjant de les almenes de la torre el que sembla ser un rústic pendó real d'en Jaume I, mal cosit en retalls roixos i grocs. Els que han estat fent la guàrdia nocturna no saben quan s'ha penjat l'insígnia real. D'ahir que quan es divisava la senyera, els cristians boten de goig brandant les espases i piques. Ràpidament s'ha donat l'avís i a la torre acodixen el mestre de camp i els seus lloctenients, aixina com un gran contingent de guerrers que volen ser partícips del moment i que s'agreguen a l'algarabia produïda.
La consigna per als sitiadors és que quan siguin obertes les portes de la ciutat, ningú entre en ella. Els components del propi exèrcit cristià seran els encarregats de deixar el pas franc i custòdia als moradors musulmans per als que isquen de la ciutat des de qualsevol de les seues portes. No es revisaran els carruatges i, sobretot, no s'expropiaran cap dels béns que ens hi porten. Quan des del minaret de la Gran Mesquita Valenciana es sent la crida de la Salat de l'Alba, com si una coreografia ensaiada fora ens comencen a obrir-se totes les portes de la ciutadella. Són per les portes de Bab al-Qaisariyya, Bab al-Baitala i la de Bab al-Sharia, per les que m'emprenen l'exili els primers habitants de la Medina. És en aquestes portes a on s'agrupen llargs rencs de carruatges de tot tipus que ja esperen des de fa dies. El primer valencià que ix ho fa per la porta de Bab al-Sharia. És un carro de llaurança tirant per un sol cavall, la càrrega de tota una vida. Ara cap en eixes reduïdes dimensions. Assentada sobre la taula del carruatge, una dona abraça un xiquet al que intenta cobrir en un gran mant fins als peus. Ella intenta tapar de la seva vista l'esgarraora visió de lo que darrere queda. Si bé les llàgrimes que broten fan que siga innecessari cobrir-se els ulls. Al costat d'ells, un home camina mirant cap al sol, portant del ramal una cavalleria a la que han carregat en la resta de tifells. Les espardenyes d'este són de careta que apenes donen cabuda a dos desdits. Deixen veure uns peus nuets, abadanats, callosos, fets a xafar la terra. Uns saragüeig que cobreixen escassament els genolls, completats per una camisa d'àmplies mànegues subjectes a dos en la cintura per una faixa descolorida. Són arrematats per un mocador negre del que li penja el pico per mitja esquena. La imatge resulta trista i càrrega de melancolia. Durant els tres primers dies, les eixides són contínues, però ara no hi ha files. Ja han desaparegut i els que ixen ho fan de forma esporàdica. En alguna de les despedides, entre els que s'han pres la decisió de quedar-se i els que opten per la marxa, les escenes que poden veure's resulten terribles per la seua tristor. Quasi a la força, alguns homes fan pujar a dones i xiquets als carruatges entre plaints i plors. I els que queden alcen els seus braços al cel en sol·licitud de gràcia davant l'incertea de la nova vida que a partir d'ara sense dubte tindran. En la porta de Bab al-Anax es poden veure tres ajusticiats, components de la guàrdia que devien guardar en custòdia l'eixida dels sarraïns i que desobedint les ordres rebudes intentaren furtar algunes de les pertinències d'estos. Ahí han quedat exposts com a exemple de lo que els pot succeir als que imiten gestos com estos. Les ordres eren clares per part del rei cristià. Allí varen quedar les seues despulles durant 4 dies com a testimoni de la seua justícia. Estos serien retirats pels frares dominics que acompanyaven al rei en Jaume. El 7 dia del mes d'octubre tan sol ixen 2 famílies. La recua de carruatges que la família del rei Zayan té dispost ocupen tota l'esplanada que té la munya en espera de la seua eixida definitiva. A trenc de l'alba del dia 8 es presenta Tèrbol. El sol no apareix per l'horitzó. És i pareix que siga una jornada trista en núvols grisos de totes les tonalitats. Les fulles d'alguns arbres han començat a caure, la qual cosa produeix, a més, un afegitó de melancolia. Els carruatges de la comitiva real estan preparats en espera de l'ordre per a la partida. 4 d'estos carruatges, els més vistosos i engalanats, són els que transporten al monarca i tota la seva família. La resta estan carregats en les pertinències que han pogut arreplegar. Els carruatges en els que viatja la família real estan coberts en tapissos que protegeixen de la vista els que en l'interior van. Els primers en posar-se en moviment cap a la porta de Cullera són els que carreguen en les pertinències de tot el clan, els que segueixen els 4 carros restants, l'últim dels quals és l'ocupat per Zayan i el seu nebot Abul. La comitiva de vehículos i homes de a peu es posa en marxa. El seu pas resulta lent a la vegada que organitzat.
No en va, qui condueixen els carros són militars acostumats al compliment estricte de normes i ordens. Al pas pel carrer de la Pudor, els que eixen allí es troben assaonant les pells. Deixen la faena i en una gran inclinació de cap, al mateix temps que es porten la mà dreta al pit, despedixen els que fins ara han segut els seus reis i senyors. Quan el primer carruatge aplega davant la porta de Cullera, es troba en la Guàrdia Cristiana formant a dos costats del camí, que els va a conduir cap a l'exili forçat. Res més creuar la porta de la muralla, que primer que els musulmans veuen són el senyor de Blasco d'Alagón, acompanyat per dos capitans i dos alferesos al mando de dos companyies d'almogàvers, pertanyents a la guàrdia personal del rei en Jaume, uniformats i formats per a presentar guàrdia d'honor. Els que cobreixen l'eixida del sequi real es troben perfectament alineats a lo llarg del camí. Armats en piques i escuts de llàgrima, resulta evident que en Jaume pretén que l'eixida dels moros valencians es veja més com una honrosa despedida que no com una humillant derrota. El pas dels carros per la porta d'eixida resulta aborronador al veure el rostre dels que conduixen estos. La seua faç reflecteix tot el dolor i tristea des que són sabedors que no van a tornar a veure la seua terra. Quan el primer dels adreçats carromats que transporten la família real traspassa la porta, els soldats que fan la guàrdia passen a una posició de major fermea i respecte si cap. És indudable que per als que van en el seu interior no es resulta un consol en la seua tremenda aflicció. L'últim carro que va a eixir resulta ser el de major tamany i és en el que es supon que viatja el rei Zayan en el seu nebot. En l'instant del seu pas cap a l'interior de la medina, el cotxero deté i entre l'obertura de la tela que cobrís la davantera aguaita una enguantada mà en una rica caixa de fusta tallada que entrega a l'ajudant del conductor. Este, sense baixar-se, li la llarga a en Blasco que espai, obri l'estoig i comprova que sobre el fondo de vellut roig es troba la clau de la ciutat valenciana. Pròximament, capítol 19. València. Sempre València.